Vale, va. Bé, com que aquesta setmana no hi ha convidat, no podem fer una miqueta el que seria la secció amb ell. Tornem a reprendre el que era la secció de futbol lleidatà, vale? Vol dir que feia falta. Farem un repàs. Què? Vol dir que feia falta aquesta secció? Bé, m'he centrat en primera i segona catalana. Ah, perfecte. Va ser la tercera, la diré ràpid, la tercera, per no fer mal. Vale. Pel que fa a primera catalana, el Picat va perdre a casa contra la Pirineica per 0-1 en els minuts finals. Els del Segrià ara mateix són penúltims amb 2 punts empatats amb el Balagui. I per la seva part va treure un bon resultat en el derbi contra el Mollerussa, el resultat de 2-2. Per mala sort, Gonçal, tu voldries que perdés el Mollerussa, entenc jo, no? Sí, bueno, la Picat tampoc em cau massa bé. D'on no, és Pirinaica? D'on és Pirinaica? Messi. Pirinaica jo crec que està per a la vora de Vic. Sí, crec que sí, crec. Collons. És que em sona dir que van jugar contra el femení del Bellcaire. Sí, van jugar contra el femení del Bellcaire i ara fa poc van tindre un problema de racisme amb xavals, que em sembla que els van insultar amb un xaval d'en Peix, un pare dels altres o alguna cosa així, ho vaig sentir. Sí, vale. Bé, seguim. Pels de l'Urgell, pel Mollerussa, va marcar Jofre i Genís Soldevila, i pels de la Noguera, els dos gols van ser a càrrec de Ramon Llona. No sé si el coneixeu, jo no en tinc ni idea. Crec que jugava al Barça, que m'han dit, eh? Sí, jo sí que el a l'Espanyol, a l'Espanyol. Jo sí que el conec a Llona. On havia jugat? Sí. Havia jugat, està bé a l'Aragó. Al Binefa, a la Binefa, evidentment. Però... I és entrenador de la base de Linyola. Jo no he tingut la sort encara de veure el Balaguer aquest any. No m'havien dit que havia estat a la base de l'Espanyol o alguna cosa així. Sergi, al torneig d'estiu vam jugar contra ell. A Linyola. Ah, sí? Doncs no me'n recordo. Molt bé. Vale, va. Per finalitzar amb la primera catalana, ens centrarem també en el derbi entre l'Atlètic Lleida i el Targa, que se'l va endur l'Atlètic Lleida amb el resultat de 3-1. Els gols pels locals els van fer Valcárcel, Soldevila i Domingo. I pels visitants va marcar Jordi García, que pel cognom podria ser perfectament de Bellmunt, tio. Pel que fa a l'Atlètic Lleida, se situa al capdavant de la classificació amb 10 punts, i que encara no coneix la derrota en 4 partits, i el Targa és cué amb només un punt. Tu, Sergi, saps vale? Que sí queden primers com si puguessin dos lligues o no? Sí, sí. El primer puge, bueno, Sergi, tu saps? Sí. Vale, doncs pues endavant tu. No, a veure, això no ho sé molt bé. Pel que tinc entès, que crec que ho havíem sentit la mateixa conversa els dos, el primer crec que puja directament a tercera, pot ser? Sí. I el no sé quin... El 2 al 5, crec. A mi m'ho va explicar el Fisio el Mollerussa, que és molt bon Fisio, per cert. I em va dir que el primer puja directe a tercera i llavors crea una superliga catalana, una cosa així es diu, i que estarà entre tercera i primera catalana. I crec que del 2 al 5 dels 3 grups, o del 2 al 6, però crec que del 2 al 5. Van a aquesta Superliga. Vale. Llavors, pel que fa a la segona catalana, parlem de la segona catalana grup 5, que pel que no sabeu quin és el grup 5A, seria el grup de Lleida i àrea metropolitana, per entendre'ns, i amb el Tremp de convidat, que no sé què hi fot el Tremp allí, però bueno. I precisament destaquem la pallissa que va rebre el Tremp al camp del Borges. Va perdre 8-0. 8-0. Vale? Sí. 8-0? Bastant contundent. 8-0. Sí, el Tremp ha pujat i ha perdut el bàsquet. Ja els hi està bé el del Tremp, ja els hi està bé. Sobretot amb aquell que feia així un dia al camp de futbol, de Bellcaire. Així, pelat. Ja saps de qui parlo, ja. T'està bé 8-0 i cap a tercera, home. Després del comentari radical del Víctor, comentarem el grup 5B, que pels que no sabeu quin grup és, seria el grup més abandonat de Catalunya, perquè si els de Lleida ja estem abandonats per la mà de Déu, els pobles de Lleida som l'última merda per la federació. Sí. I amb aquest grup destaquem la victòria per 1-3 de l'Artés al camp del sempre difícil Angularia, amb 2 gols de Gil, que sense fer soroll ja és pitxitxí de la categoria. Oh, Gil. Puto Gil. Tota la vida patint-lo. I també,
Eh? Tota la vida patint-lo, eh? Sí, sí. Sense fer soroll, el tio, eh? I també destaquem la contundent victòria de l'Agramunt al Palau per 3-0. I aquí ens voldríem aturar un segon i fem una menció especial a la crònica del Palau, que com tots sabeu i coneixeu la gent de Palau, són autèntics sempre i diuen el que pensen. I la crònica comença amb un som dolentíssims. Vale, o sigui, jo crec i si m'està sentint algun... Chapó, chapó. Sí, sí. A veure, si m'està sentint algun del Palau, crec que lo guai és no fer les cròniques el mateix dia del partit, perquè nosaltres ahir també haguéssim dit barbaritats del Bellcaire. Però bueno, ells ja ho saps que són autèntics i una de les frases que posen aquí a la crònica seria, diu, passat aquest... Bueno, parlem del partit i això, i diuen, passat aquest tram hem tingut una fase on hem tingut tres ocasions, de mà a mà molt clares, que no hem sabut transformar. I si perdonem així, quan a sobre estem fotent un llordo de partit, és impossible. I bé, acaba el que seria la crònica dient que ve una setmana dura i toca reflexionar, fer autocrítica i aixecar-nos. I que la setmana que ve juguem a casa i bueno, ja sabem que a casa al Palau són més forts que una roca d'aquells. Ojalá te vagi bé, doctor. Ara em acabem bé. Home, o sigui, la crònica no pot ser més autèntica i més salvatge. Si la voleu llegir, està al seu Insta. I a veure, pel que fa a la tercera catalana, ja et dic que la passarem de puntetes perquè les coses no estan anant bé. Al grup 14 hem destacar els Soses, que porta 15 de 15, porta 15 punts de 15 possibles, i aquest cap de setmana va guanyar amb un triplet de Jacob Messalles, que ja el coneixem tots. Que ens segueix a Instagram, Jacob Messalles. Torna a estar a tope. Vam coincidir amb ell. On vam coincidir amb el Jacob? Al campus. A Camprodon. A Camprodon, sí. Molt bon tio. Aquest no és un dia l'any. Bon xaval. Bon tio. I al grup 15, bueno, destaquem Medall Fogona, que segueix intractable amb 18 punts de 18 possibles. Vaig anar a veure el partit contra el Good Zenit. I bé, a veure, el Good Zenit va tindre les seves ocasions per empatar. També el Vall Fogona per sentenciar. I amb el 2-1 final, doncs ja et dic, es col·loquen 18 de 18, primers, intractables. I ràpidament diem que el Bellcaire no aixeca cap i va perdre també. Ja està. Igual, no cal dir més. Jo sempre em trobo el president del Vall Fogona allà al gimnàs i estarà content. Sí. I no res. I això, que la setmana que ve, com em puc comentar per aquí i tal, i quan? Hi ha derbi. La Fuliola a Bellcaire i de ben segur que serà un bon partit. Si més no, hi haurà guerra. Ara. Molt bé. Escolta'm, te deixes el Lleida, que al final és l'equip que ens representa més amunt. A mi Lleida no m'ho puc. No, tio. Lleida és el que representa. Sergi, a mi sí, que vol que us digui. Va empatar 1-1 amb el Saguntino a casa. Vinga, va. A Canàries? Ja teniu... Ja teniu l'apunt. Sou uns haters del guionista. Bueno, ja va. Per la meva part, la secció ja està. Perfecte.